Com en Jordi, molts treballadors ajuden a conservar els parcs naturals i fan difusió d'aquests espais, amb la intenció de garantir el desenvolupament sostenible del territori en clau mediambiental, perquè tothom en faci un bon ús i descobreixin paisatges singulars. En Jordi és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.